L'acte més multitudinari es va celebrar en el camp de futbol de Mariapfar. Bandes, gegants grups d'entitats d'altres poblacions i el nostre cos de bombers voluntaris IADF desfilaren pels carrers de la població fins a situar-se en formació en el camp d'esport per assistir a una missa cantada. Acabada la celebració, tots els assistents ens vam desplaçar a la carpa a on vam dinar. Què t'ha agradat l'acte? L'acte aquest que han fet aquí en el camp de futbol? Ha sigut una mica avorrit. Una mica només? Una mica dur. Però bé, anem a dinar. Ara anem a dinar? A dinar! Ui, quina veu que tens. L'he deixat a la carpa. El gegant Samsó de Mariapfar és considerat l'emblema de Lungau, Àustria, i simbolitza el poder i la força. Els seus orígens es remunten al segle XVI. El gegant actual data de 1935. Els testimonis donen fe d'un Samsó l'any 1914, que va ser cremat. L'actual es va fer per iniciativa del capellà Stuckel, 1928-1936, l'objectiu del qual era restaurar l'antic costum de Mariapfar. Samson es va acabar el 1937, esculpit pel professor local August Schwiechner. Els testimonis de l'època van considerar que era horrible. La figura, molt prima, però tenia l'avantatge de ser insensible al vent. Samson va sobreviure a la Segona Guerra Mundial. Durant la festa provincial de 1949, es va decidir construir un nou gegant. El nou gegant pesava 105 quilos, 40 més que el seu predecessor. El seu pes es va reduir en 20 quilos, la cuirassa era d'alumini. Samson no té la mandíbula d'ase, sinó una espasa. Samson de Mariapfar va ser el primer a abandonar el Lungau cap a un país estranger. L'any 1982 va acceptar una invitació per participar en una trobada de gegants a Matadepera. L'any següent, uns gegants de Matadepera van anar per torn a Mariapfar. Això va donar lloc a un agermanament, celebrat l'any 1984 a Matadepera. Van seguir nombroses altres visites recíproques. L'any 1992, Samson va participar a la segona trobada internacional de gegants.
hem de destacar la bona organització, el bon temps i la simpatia de la gent que ens varen acollir amb els braços oberts. He quedat impressionat, he vist un Mariapfar molt diferent des de la primera vegada que vaig vindre, tot just ara fa 40 anys. La gent continua tenint el mateix tarannà i simpatia. Gràcies, Mariapfar. I fins a l'any que ve.